Benvinguts a un nou videotutorial de Scratch. A l'Scratch d'avui us ensenyarem com dibuixar i programar un piano. El primer que farem és posar un fons. Fem clic a la icona de baix a la dreta, piquem a triar un fons i quan s'obri tota la galeria de fons escollim un que ens agradi més. Ara ens encarregarem dels personatges. Esborrem el gatet fent clic a la paperera. Per dibuixar un personatge ens col·loquem a la icona del gat i fem clic a Dibuixa, que té forma de pinzell. Escollim un color per la nostra tecla del piano. Pot ser del color que vosaltres vulgueu. Nosaltres farem cada tecla d'un color diferent. Per dibuixar la tecla, farem clic a l'eina del rectangle i dibuixarem un rectangle allargat. Intentarem col·locar el personatge al centre de la pantalla de dibuix. Després, a la pantalla de la dreta, situarem la nostra tecla vermella a l'esquerra del tot. Fem clic a la pestanya Sons, que trobareu a dalt a l'esquerra. Ara cliquem a la icona de l'altaveu, on indica Tria un so. El que farem és buscar la nota Do. Cliquem a Notes musicals per filtrar tots aquests sons. Seleccionarem el so A piano. Veureu que el so apareix a la part esquerra amb la resta de sons. Si t'equivoques de so, torna a clicar a triar un so i busca el següent so. Nosaltres ara escollirem el so B piano i així anirem col·locant tots els sons que tindrà el nostre piano per deixar-ho ja preparat. Busquem C piano. En anglès, les notes no s'anomenen igual que les anomenem nosaltres. En comptes de Do, la nota es diu C. En comptes de Re, la nota es diu D. De moment, deixarem preparats tots els sons. Col·loquem les notes A, B, C, D, E, F i G, de la A a la G. Com us podreu imaginar, nosaltres realitzarem un piano amb 7 tecles. Començarem a programar la primera nota. Fem clic a Esdeveniments, de color groc. Busquem el bloc quan es cliqui aquest personatge. A continuació, fem clic al menú So, de color lila. I connectem el primer bloc al nostre programa. Buscarem la nota C. Recordeu que en anglès la nota C equival al nostre Do. Provem que el programa funcioni fent clic sobre de la nostra tecla vermella.
A continuació, cliquem a la nostra tecla a l'apartat de personatges amb el botó dret del ratolí. Ens sortirà l'opció Duplica. Li fem clic amb el botó esquerre del ratolí. Ara ja tenim la nostra segona tecla. Si la proveu, veureu que sona exactament igual que la primera, perquè el que hem fet nosaltres és duplicar-la. Li haurem de canviar el programa. Al programa de la segona tecla li indicarem que volem que soni el so D. La nota D equival al nostre Re. Si ara les proveu, veureu que sonen de forma diferent. Ara farem clic a la pestanya Vestits i li canviarem el color de la tecla Re. Seleccionem el bot de pintura i escollim un altre color que ens agradi més. Haurem de repetir la tasca de duplicar una tecla per fer la tercera. Hem de fer-li dos canvis. Primer, canviar-li el color de la tercera tecla. Ens assegurem de que tenim seleccionat la icona del pot de pintura i fem clic a sobre del color per canviar-lo. A continuació, cliquem a Codi i seleccionem la nota equivalent a Mi, que és la lletra E. Provem que tot funcioni. Vas molt bé! Dupliquem per aconseguir la quarta tecla. Situem la quarta tecla al costat de les altres. El so serà F piano. Proveu sempre que funcioni tot bé abans de continuar. Tornem a escollir un color nou per la nostra quarta tecla i el canviem de color. Repetim aquest procés per fer les tecles que falten. La nota Sol, en el nostre cas, equival a la lletra G. A continuació, la següent nota serà la A. La nota A anglesa equival al nostre La. Sou capaços de reconèixer totes les notes? Només ens queda una nota. Aquesta jo la pintaré de color rosa. La nota que equival al Si és la B. Proveu que funcionin totes les tecles del piano.
Us sabeu alguna cançó per poder tocar-la? Ho heu fet tots molt bé. Fins aquí acaba aquest segon tutorial de Scratch. Fins una altra!